Així ha quedat la motocicleta i un dels vehicles implicats. L'accident ha tingut lloc al quilòmetre 3 de la carretera de Sant Joan al voltant de les 5 de la matinada. Un turisme va realitzar un avançament no autoritzat i va xocar de front amb un altre vehicle. També va colpejar el conductor de la moto. El 061 ha qualificat l'accident d'alta energia, és a dir, que ha estat una col·lisió molt forta a causa de la velocitat. El motorista ha sortit disparat alguns metres i ha quedat estès a la cuneta de la carretera. Quan han arribat els serveis d'emergències, han intentat reanimar-lo durant 10 minuts, però no han pogut fer res per salvar-li la vida. El cotxe causant de l'accident ha fugit del lloc dels fets i a hores d'ara és cercat per la Guàrdia Civil. L'altre turisme s'ha desviat i ha xocat contra un arbre. Aquest és el segon accident amb víctima mortal en les darreres hores, ja que a Irora Baixa va morir un altre motorista quan va perdre el control de la moto que conduïa i va xocar contra un cotxe en el camí dels Molins, d'accés a Sant Francesc a Formentera. Una UVI mòbil es va desplaçar fins al lloc de l'accident, però tampoc va poder reanimar la víctima. Van atendre la conductora del cotxe, que va patir un atac d'ansietat.